Bé, xiquets i xiquetes, després d'aquesta secció tan potent que hem tingut i hem estat parlant sobre els menjars típics de tavernes, ara anem a passar a una secció no menys important. Anem a parlar dels paratges únics que tenim a tavernes de la Valldigna i al nostre voltant. He escollit aquesta cançó, a banda de que és una de les pel·lícules favorites meves que hi ha d'Estudio Ghibli, és perquè és una musiqueta molt tranquil·la i l'ocasió ho mereix. En aquesta part dels paratges anem a parlar dels paratges històrics i a banda d'aquells paratges on podem anar a gaudir amb els amics, amb la família, amb els xiquets o simplement nosaltres mateixa per estar allí un moment relaxats o qui sap, escriure i gravar un podcast també, d'acord? Llavors comencem pels paratges únics que són històrics. Ja m'he estat esmentant alguns d'aquests paratges com la Torre de Guaita o la Cova del Bolomor. La Torre de Guaita la tenim a l'escut de Tavernes de la Valldigna i és una torre que, com el nom indica, guaitar en valencià significa assomar-se o mirar, d'acord? Què feien aquestes torres? Aquestes torres tenien un significat merament defensiu. Cap al 1575, el rei Felip II va encarregar fer moltes d'aquestes torres per el litoral valencià. Per què? Per a protegir a totes les poblacions dels corsaris o pirates que venien a assetjar-nos, d'acord? Llavors hi havia sempre alguns guardes a aquestes torres i quan venia algun pirata diuen «Che, que venen els pirates!» i llavors estaven tots advertits, d'acord? La Cova del Bolomor és una cova que és un paratge únic on estan tota la part dels neandertals i tota la part esta del foc que es va fer al sud d'Europa, com hem esmentat al principi del podcast també, d'acord? Sí voldria recalcar algunes cosetes importants tant en la Torre de Guaita, la Cova del Bolomor, el Clot de la Font i d'altres paratges que és molt típic en la cultura valenciana utilitzar tots aquests tipus de paratges per a què? Pues per a fer comboi. Per a fer comboi amb els amics, la família, fer una torraeta, fer una paella, juntar-se allí a jugar al truc, a les cartes o simplement estar allí relaxat. En tots aquests paratges hi ha merenderos que estan entre la natura. Per exemple, en la Torre de Guaita hi ha merenderos per a fer torraes, per a fer paelles, inclús l'Ajuntament mateixa proporciona la llenya, que pots anar allí, no cal ni que portes gas ni res, tens ja la llenya per a fer les teves torradetes en Pasqua i tot això, és molt típic anar en Pasqua allí, d'acord? Sempre cuidant-ho i no destrossant res ni embrutant més del que cal, d'acord? En la Cova del Bolomor, per exemple, antigament també se podia fer i hi havia tauletes i tot això, hi ha tauletes i tot, però van clausurar perquè la gent anava allí a rebentar-ho i anava a embrutar i tot i no és plan. I l'Ajuntament va ficar unes valles i va dir s'ha acabat. I ja no es pot entrar si no és amb permís de l'Ajuntament o en estiu que té les jornades de portes obertes. Si el que volem és tindre vistes inigualables de la Valldigna i de tavernes i tot, el que podem fer és pujar a la muntanya de les Creus. La muntanya de les Creus ens ofereix una vista inigualable del que vindria a ser tavernes. Però, clar, hi ha que pujar, I no tot el món pot això. Allí tenim retos saludables, que podem passar per tota la part del Massalari, passar per la part de la Font de la Granata, fins a l'Ull del Bou, o el que vindria a ser el Camí dels Borregos, també, per a baixar per l'Institut Nou, o per l'Institut Antic, també podem pujar, el de Jaume II. A més, si el que us agrada és l'escalada, a Tavernes tenim dues vies a ferrata que podem escalar i fer aquestes pujades, està tot ben senyalitzat i podem utilitzar-les com cal per a fer tot això. Si passem i no volem pujar tan alt però volem tindre bones vistes del poble, el que podem fer anar és al Mirador de Sant Llorenç. El Mirador de Sant Llorenç està molt a prop del poble, de fet si tu vas pel poble des de la gasolinera de Gevalcobra que us he dit, el primer camí al que hi ha a la dreta és aquest i després el primer que hi ha a l'esquerra que puja cap a una muntanyeta és el que ens porta a Sant Llorenç. A Sant Llorenç hi ha una ermita i en aquesta ermita hi tenim una vista del poble i tot això i després si seguim caminant una mica més tenim el Mirauret de Sant Llorenç que podem veure tota la part del Massalari i si està prou ras el temps i tot podem veure inclús la mar, la part del Massalari, Cullera i després la vall de la Valldigna també, on està el dipòsit, és tot això. Allí al Mirador de Sant Llorenç
està el racó de Joana. El racó de Joana no vol dir que siga d'ella, sinó que és el racó, i ahí tenim uns merenderos i tot. Abans, el racó de Joana tenia per a fer paelles i torrades també, però al igual que va passar en el Clot de la Font, ho van clausurar per risc d'incendis, segons diuen també, d'acord? I així la gent tampoc va fer el cafre allí, saps? Allí hi ha tauletes i cadires, però són de màrmol, no són tan còmodes com les de madera, però bé, fan el seu propòsit. Per exemple, la primera part del podcast i tot això del Senyor dels Anells i tot, ho vaig gravar ahir, sabeu? I s'està molt relaxat i molt tranquil·let, així que us ho recomano. Si voleu també anar a una part molt bonica, però més cap a la platja, tenim l'Ullal Gran, i en aquest Ullal Gran hi ha merenderos i tot això, i és molt bonic, perquè és com un llac, i allí n'hi ha peixets, animalets, granotes i de tot, i tenim diverses tauletes separades entre si, tot això, i hi ha gent que inclús va en la caravana i tot, i està gaudint de la natura i tot, perquè s'està bastant tranquil·let i bé. Tot i així, que com està a proper de la carretera, s'ha de dir que quan passa una moto d'aixes totes xuscades, que diguem així, se senta un muntó. Però bé, s'està tranquil·let també. Especial menció al Clot de la Font. El Clot de la Font és un brollador d'aigua natural que baixa de la muntanya i quan plou, doncs hi s'aigua d'allí, de baix de la muntanya, i de l'arbre que hi ha, si fixem al Clot de la Font i el mirem de front, a la part esquerra veureu que hi ha un arbre, i de baix d'aquest arbre brolla aigua quan plou. Ara és que fa que no plou 3 o 4 mesos, però quan plou a la gana, que plou així la gana, veureu que d'ahí baix hi ha aigua, d'acord? I res, és un lloc on en estiu sempre se fan allí ajuntades i se fa molt de comboi perquè es fa el dia del Clot, on van grupets de música a tocar, a celebrar, mercadets i tot això, i s'està molt bé també. Després, per exemple, tenim el Molí Vell, que està anant cap a Benifairó. El Molí Vell o Molí del Pla és un molí que és hidràulic i comunicava amb el que era el monestir de la Valldigna. Doncs bé, és un molí de tota la vida que va ser restaurat recentment, però cap als anys, cap als 16 i 17 estava en plena producció i funcionava bé, juntament amb el monestir. Després, si ens avancem una miqueta més en el temps, també, per exemple, tenim que les esglésies que hi ha a Tavernes, hi ha 2 esglésies, però podríem fer una especial menció a la de Sant Pere, per exemple. Sant Pere ha sigut una església que ha estat construïda sobre una mesquita que per allà l'any 1737 va ser enderrocada i les mateixes pedres de la mesquita van servir per a construir el que és a dia d'avui l'església de Sant Pere que tots coneixem. I després, per exemple, altres construccions que mereixen un recalcament, i s'ha de dir, seria, per exemple, el mur del poble. Com t'has quedat, Penseu que això només està en Juego de Tronos, Pues no. En Tavernes també tenim The Wall. No és per a separar-nos dels White Walkers, dels caminants blancs ni res, sinó és per a ajudar-nos a quan ve l'aigua o plou l'aigua a muntó d'arribar. Si us fixeu bé el poble està de gaidó, està de costat, i tota la part que vindria a ser del nord, d'acord, està quasi pujant a la muntanya o inclús pujant a la muntanya. Hi ha moltíssimes cases que tenen parts de muntanya a dintre. Què passava? Que quan plovia tota aquesta aigua de la muntanya, al no tindre tanta vegetació, baixava com un riu. De fet, la gent que viu al carrer Barranc i tot això no es diu carrer Barranc perquè sí, d'acord? O sigui, l'aigua passava per ahí i ho arrasava tot, entrava a cases, desfeia tot i tot. Què van fer? Cap a l'any 1955 van construir un mur de contenció al llarg de tot el poble, que el que feia era això, contindre l'aigua, arreplegar-la i protegir totes aquestes vivendes de la part nord i enviar tota aquesta aigua cap a una sèquia. La sèquia comunica en el que vindria a ser l'Institut Antic de Jaume II i ahir tenim que va tota l'aigua a la sèquia, es desborda i demés. Especials mencions, per exemple, a llocs que avui, per exemple, ja no estan o han canviat al llarg del temps, tot i que es diuen igual. Per exemple, el Prado de les Tomaques, molta gent no l'haurà conegut, és un prado que el van enderrocar quan jo era molt menut i, com el nom indica, ahir anaven a vendre hortalisses, verdures i tot això. És on està al dia d'avui el que és l'escola de música i el centre hospitalari. Ahir tenim l'ambulatori
i l'escola de música. Tot això era un prado. I si us fixeu, o aneu alguna volta algun cop a l'Ajuntament i pugeu al primer pis, crec que allí teniu una maqueta xicoteta de com era el prado tal qual. L'Ajuntament, per exemple, també és un edifici a recalcar, o el Braç Treballador, que és un centre social. El Braç Treballador era un centre que antigament s'utilitzava per a fer mítings de gent i per ajuntar-se simplement, com bé ho diu el nom, tota la gent treballadora del poble i tot això anava allí a esplayar-se i tot, d'acord? Avui en dia ha canviat una miqueta, és un edifici públic de l'Ajuntament i tot. I després, per exemple, tenim la biblioteca o la Casa de la Cultura, que és l'antic moll de l'estació. Si us fixeu, tot el Passeig Colón, ja ho havia dit al principi, però tot el Passeig Colón està marcat per les vies del tren i l'estació, la falla a la via. Per què es diu la falla a la via? Doncs bé, perquè passava la via del tren per allí, xiquets, és que es diu per això, no? Entonces, el moll aquest de l'estació és el que és a dia d'avui la Casa de la Cultura. Ja ho veureu en uns altres ullets. De fet, hi ha inclús monuments a dintre, que són com unes vies de tren i coses així, no? I simbolitzen tot això. Doncs bé, possiblement m'he deixat moltíssimes coses, però us he esmentat, més o menys, tot el que vindrien a ser aquests paratges i llocs que podem gaudir-ne. Gaudiu-ne amb coneixement, xiquets. No vingueu així. Això no és per a que feien una gentrificació de tavernes, ni molt menys, sinó simplement és per a que valorem el nostre, ho respectem, ho tractem com cal i que no m'ho clausuren per a poder utilitzar-ho la gent que vivim així, d'acord? Així que res. Deixem la tercera secció i passem a la quarta.